Els comitès de desenvolupament i de medi ambient del Parlament Europeu han aprovat recentment un informe liderat per l'eurodiputat Barry Andrews, de Renew, irlandès, sobre quin és l'estat d'implementació dels ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible que Nacions Unides es va marcar pel 2030. Els ODS serien el gran acord global per erradicar la pobresa al món i avançar cap a una economia ambientalment sostenible. Per tant, podríem dir que és el gran consens global al qual estan vinculats tots els països del planeta. Nosaltres, a aquest informe, hem presentat 25 esmenes que han estat totes elles acceptades pel Parlament en la seva integritat. Cal recordar que l'informe de l'ONU sobre el desenvolupament sostenible, publicat l'any 2019, l'informe de seguiment del compliment dels ODS a nivell internacional, i adverteix que ara mateix no hi ha cap país al món que estigui en condicions d'assolir plenament els ODS en el període previst, el 2030. I a més, què passa? Que ara mateix tendències negatives estructurals, canvi climàtic, pèrdua de biodiversitat, increment de les desigualtats, a les quals s'afegeixen crisis importantíssimes no previstes, com ha estat l'esclat de la pandèmia o com la invasió de Rússia contra Ucraïna. Tot això ens posa en un escenari advers. Ens ho fa encara més difícil per assolir els ODS, insisteixo, en el termini previst per l'any 2030. Per això, a les nostres esmenes el que hem volgut fer és remarcar que la Unió Europea necessita un pla més exigent, més coherent per l'assoliment dels ODS, ara no el tenim, i que hauria de ser liderat per la Comissió Europea. Aquest pla s'hauria de dissenyar, entenem, assegurant la participació, per una banda, de la societat civil i per l'altra, de les organitzacions científiques,